Hola, molt bona vesprada. Et saludem un dia més des de les instal·lacions de l'hotel RH Bairena, sí, a la platja de Gandia. La temporada forta d'estiu ha acabat, però la veritat és que així, en aquest hotel, s'està de meravella. Encara les temperatures continuen acompanyant per a disfrutar a l'aire lliure. Nosaltres ens anem a parlar avui de dues cites, una per a aquest cap de setmana, per a aquest pròxim diumenge, i una altra per al cap de setmana de la pròxima setmana, per al dia 17. Primer els parlarem de la cita per al dia 17. Estem parlant de la sisena gala ASAEM. És una gala, un sopar que està organitzat per l'associació ASAEM Salut Mental. S'atorgaran premis solidaris, hi haurà bona música, hi haurà sopar. Si estan interessats, vostès poden participar, tan sols han de comprar el tiquet i assistir a aquesta gala. I l'altra cita de la que anem a parlar després és la d'aquest pròxim diumenge, dia 11, i és que tenen una cita a partir de les 9 del matí, així, en Telesafor, amb el directe de la mitja marató Ciutat de Gandia i la 10K, a partir de les 9. Anem a parlar amb el president del Club de Córrer, el Garbí, Ximo Mas, per a que ens conte com es desenvoluparà i com s'ha preparat aquesta mitja marató Ciutat de Gandia i 10K. Són els continguts del magazín d'avui. Estem ja preparats, ja tenim amb nosaltres a les primeres convidades del test de magazín d'avui a Telesafor, perquè anem a parlar, ja ho avançàvem a l'inici del programa, de la sisena edició de la gala ASAEM. I és que ASAEM Salut Mental està ja, ho té ja tot preparat per al pròxim dia 17 celebrar aquesta gala amb premis solidaris inclosos. Anem a saber un poc com es prepara aquesta gala, aquest sopar, i també com poder assistir, perquè estan totes i tots convidats. Tan sols han d'adquirir el seu tiquet. Però per a donar-nos tota la informació s'acompanya la responsable de comunicació de ASAEM Salut Mental, Dipa Vikramasinghe. Dipa, muy buenas tardes. Buenas Creo que el apellido lo he dicho bien. Sí, perfecto. Vale, perfecto. Y también, Dipa, ha venido acompañada también a nosotros, María Jesús Pérez, que es la tesorera de ASAEM Salud Mental. Hola. Hola, muy buena vesprada. Buena vesprada. Bueno, el próximo día 17, dissabte, teniu ya la sisena cita amb la gala d'ASAEM. Heu tenido ya preparat, suposeu que tornarà a repetir-se la bona experiència dels pròxims anys? Això és el que més ens agradaria. Perquè la veritat és que l'any passat va ser extraordinari. Sí. Nosaltres estem treballant per aconseguir tanta gent com l'any passat, estem treballant per aconseguir tantes empreses que van col·laborar amb nosaltres i des d'ací convidem a tots perquè isca el millor possible i trauren molts dinerets. Sí, sí. Clar, perquè d'això es tracta, perquè es prepara aquesta gala, sopar. Bueno, el sopar ho comentàvem al principi, lo que és cena en si, hace más de 20 años que se celebra, sí, ¿no? Sí, la asociación lleva celebrando, bueno, este año cumplimos 30 años, ajá, la asociación, pero la cena en si llevamos haciendo más de 22 años. Uh-huh. Ahora, con este formato, y desde el Hotel Safari, que es lo que estamos haciendo desde hace 6 años. Ajá. Y es una gala, digamos, es una gala en la que se demuestra, queda evidente el apoyo que tenéis, tanto sí, social, representado en asociaciones de todo tipo, aparte de amigos, amigas, personas particulares, instituciones, administraciones públicas, empresarios y empresarias. Teniu un ampli recolzament i es queda evidenciat en aquesta gala, veritat? Sí, nosaltres el que pretenem és que en la gala donem premis a aquelles persones que en un moment donat ens han donat el seu suport o donem-nos un treball com la gastrocasa que ens facilita el tema dels xabons, sí, com Carrefour, com els bancs, no? Com tantes i tantes empreses de la comarca que han confiat en nosaltres i ens donen aquesta oportunitat i nosaltres volem tornar-li aquesta oportunitat en els premis. Sí. Premis, n'hi ha diferents categories? Sí, n'hi ha categories d'empreses, n'hi ha categoria de persones col·laboradores i n'hi ha una secció especial que és la que més ens agrada, que intentem que siga sorpresa. Hay algún programa o un taller también dentro de la nuestra asociación también consigue premios. Estáis lanzando datos, pero no me vais a decir quiénes son. No, de momento aquel que quiera información tiene que ir ese día a la gala. Sí. Y claro, estem parlant del dia 17 en el saló de l'hotel Safari de la platja de Gandia, d'ací mateixa. Sí. I clar, la gent està obert
Què ha de fer la gent que vulga acudir? Pues pot acostar-se a la sede de SAEM, a la plaça de les Xocoraderes, al Centre Social Joan Climent o al Crisi Centre de Dia a la Safor i agarrar la seua, el seu etiquet i anar en la seva colla d'amics i a fer festa. Sí. En Oliva també podes aconseguir a través de, en la, no m'acordo... Aquí està, en el cartell. En el cartell està el Multicoses, en la tienda. Sí. Està en el Paseo General de, sí, d'ahí en Oliva. En Oliva, el Lluís Vives. I, sí. I el, bueno, es que el nostre centre crisi, centre de dia, està en el centre, diguem, sí. Està al lado de l'escola oficial d'idiomes. I si no, que tenéis telèfon. I també en tiquetea. Ah, en la tiquetea, és veritat. Ajà. Sí, se nos I bueno, de totes maneres, teniu pàgina de Facebook, a SAEM Salut Mental, que ahí es pot trobar tota la informació. Està el cartell, en tota la informació després de venda, per a que la gent que no pugui retindre aquesta informació, en Facebook, a SAEM Salut Mental, i ahí està tota la informació, de los puntos sí. de venda. Sí. Diversión asegurada. Sí. Venderme un poquito. Claro, que, claro. Más ver, que nunca, se anime. Este año tenemos una orquesta, una banda en directo que va a amenizar, que se llama Suma y Sigue. Y nada, y esperamos que traigan mucha gente con ellos porque parece ser que son conocidos por aquí, por la comarca. Y bueno, pues esperamos que la música en directo sea un plus más añadido a la fiesta y a las ganas de pasarlo bien. Es un grupo pop rock, es un colaborador nuestro que tiene que también que toca en este grupo y ha propuesto y que José Benioc es el director de Tecnac sí. y por lo que veo que tiene muy buena aceptación en la zona comarca de la Safor. Tiene sus seguidores. Sí, tiene seguidores y la grupo música nos gustó bastante, por eso que hemos dicho que sí que podía a venir gala. A la gala. De cabeza. Sí, sí, es pop rock 70, 80, 90 y va a ser bonito. Y así que con pensamiento de bailar y divertirse. Y divertirse hasta que el cuerpo aguante. Efectivamente. Sí. Una cosa, porque claro, el objetivo, la tresorera, això me ho confirmará de seguida, que es la que conta es dinerets. El objectiu és precis fer gales d'aquest tipus per a recaptar diners i poder continuar desenvolupant la tasca. A veure, no és l'objectiu únic, perquè en altres anys anteriors, en edicions anteriors, no era ese l'objectiu. L'objectiu era juntar-nos una vegada a l'any, fer fiesta, reconèixer la labor que altres empreses fan amb nosaltres, però este any, debido a la situació econòmica que estem atravessant, pues es un objetivo más que no tenemos que perder de vista, nos interesa que nos conozcan y también que conozca la situación a la que está atravesando la asociación. Así es que... Claro, esa situación nos da pie para comentar, porque la última charla que tuvimos aquí, en este mismo sitio del Hotel RH Bairén de la Playa de Gandía, nos exponíais un problema que os estaba ahogando económicamente a SAEM y otras asociaciones, que algunas que ya habían tenido que cerrar las puertas, por decirlo, me comentasteis algún ejemplo, por el impago, el incumplimiento por parte de la Consellería del pago de la subvención, de la ayuda económica a la cual se habían comprometido. Porque en agosto firmasteis un acuerdo, se iban a poner al día, pero estamos a noviembre y siguen sin pagar. Sí, exacto. Mira, o al menos el dinero no os llega. No, eso es. Nosotros firmamos un acuerdo en agosto con ellos. Se suponía que se iba a establecer un calendario de pagos. A fecha de noviembre, en la fecha actual, ellos se han puesto al día hasta el mes de mayo, con lo cual siguen debiendo junio, julio, etcétera, hasta el momento. Pero ¿qué ocurre? Nosotros de ese dinero no nos llega directamente, ¿no? Va directamente al banco, que es el que nos ha hecho el préstamo. A fecha de ahora, como ellos no se han podido poner al día por circunstancias que no sabemos, nos hemos tenido que volver a acoger al Instituto Valenciano de Finanzas y ampliar de nuevo ese crédito. ¿Qué ocurre? Pues que si antes teníamos que pagar unos intereses, ahora tenemos que pagar muchos intereses, con lo cual todavía la situación de la asociación la ahoga más a ese respecto. Y no nos queda otro remedio que para que no salga del bolsillo de los trabajadores ni de los socios, tenemos que seguir haciendo eventos de este tipo para poder cubrir esos intereses y pagar esa deuda con Consellería, que lamentablemente nosotros no hemos decidido tener, pero así es. Pero no ha habido ninguna explicación, ningún contacto para... Ha habido buena voluntad, ha habido un calendario de pagos que desgraciadamente... De voluntad uno no se alimenta. Correcto, pero desgraciadamente no se han podido ceñir ese calendario de pagos, al menos de momento. La esperanza que nos queda es que de aquí a septiembre ellos sean capaces de cumplir ese calendario... ¿De aquí a septiembre? O sea, de aquí a diciembre, perdón, de aquí a diciembre para que nosotros
cuando empiece año de nuevo no nos veamos otra vez en esa situación. Nosotros firmamos un convenio y ese convenio no implicaba solo este año, sino durante 2 años ellos se comprometían a hacer un pago mensual con los importes para cubrir gastos y proveedores y nóminas. Sí. Es más o menos el formato que tienes en la educación. Entonces, que a ver si lo conseguimos, porque tenemos este formato, esta forma de pagar, digamos que es un... Y el concierto hoy es mucho más cómodo para todos porque recibe todos los meses la cantidad de dinero que lo que marca y no estamos tan ahogados. En principio de año siempre, todos los años teníamos problemas que económicamente, que no se nota cara afuera, pero sí que tenemos bastantes problemas que... Claro, es un sistema de pago, de subvencionar la actividad que realizan las asociaciones como ASAIM Salud Mental, mucho más cómodo, que te desahoga, pero si se cumple, es evidente. Correcto, si exacto. No, si no, pues te ves en la situación de que, bueno, no sé si se dará el caso el año que viene, si tuviéramos que volver a pedir de nuevo una ampliación o qué. Pero claro, eso es una, ahí tienes una deuda, no tienes el dinero en tu mano y al final... eso se vive con angustia por parte de los trabajadores, por parte de los usuarios y demás. Es que somos muchos porque atendemos muchas personas y es un labor desde hace 30 años que estamos haciendo. Encima es una asociación muy grande y es un labor social que es algo necesario para Gandía y Y además que realizáis un servicio que suple la falta de ese servicio por parte de las administraciones públicas. Claro. Que encima, no sé... Es que empiezas a hablar y dices, bueno, y mientras tanto estáis teniendo en cuenta todas esas limitaciones y mientras tanto, pues seguir trabajando. Y mientras tanto, seguir organizando cuestiones como la Gala SAEM. Claro, nosotros nos gustaría muchísimo tener realmente libertad y tiempo para dedicar realmente lo que estamos haciendo, es atender, no solamente buscar dinero. Sí. Eso nos gustaría el día de mañana, que tenga una oportunidad para poder decir, no, ahora no tenemos que preocupar por el dinero. Podemos hacer otras cosas, unos proyectos, unos programas, sacar adelante, porque somos trabajadores que nadie... Es que de verdad que tenemos un equipo extraordinario, trabaja y sin pensar en muchas veces ni siquiera... horario fuera de horario del trabajo. Claro. Y además, no, que el dinero se destina a realizar, no a realizar actividades de internas no. o particulares, ni para sino que se presta un servicio sanitario hoy, y de atención integral. Exacto. Sí. Se destina a dar la mejor calidad posible, pero claro, a las personas afectadas por una enfermedad mental y a familiares. A familiares. Claro, muy importante. Y si nuestra subvención ya viene mermada por esos intereses que tenemos que pagar a la consellería, eso va en detrimento del servicio. Bueno, yo creo que desde agosto hasta ahora son meses suficientes como para que a alguien en la consellería se le caiga la cara de vergüenza ante estos impagos. Bueno, eso me permito decirlo yo con total libertad. No sé... Yo lo suscribo. Yo imagino que sí, además de que nosotros no somos los únicos que estamos en esa situación. Claro. Sí, ya me comentaste en la última charla que había incluso, no sé si era alguna entidad de Alicante que se había planteado paralizar su actividad. Sí, de hecho casi todas las asociaciones que tengan algo que ver con la discapacidad están en esta situación y si se han adherido todavía más al convenio... Más ahogadas. Claro, lo que pasa es que sí que es cierto que cuanto más recursos gestionas, cuanto más grande es una asociación, pues claro, la deuda que tienes es mayor, ¿no? Claro. Entonces no es lo mismo a lo mejor tener una deuda de 1.000 euros de intereses que tener una deuda de 12.000 o 13.000 o 14.000. Sí. Es que claro, mucha gente que puede confundir porque es como algo de local o comarcal, digamos que no es de Gandía ni del ayuntamiento, es consejería. Sí. Entonces es más arriba, es que la organización debería organizar todo esto para que pudiera llegar a poder atender las cosas como debe. Sí. Bueno, dejamos que pase un poquito el tiempo, vamos a dar un margen de confianza hasta diciembre, decías, y ya volveremos a hablar a ver cómo está la situación. Pero para posar el punto final a esta charradeta, recordar, no olvidar el que acaben de comentar de ese impagamen per part de conselleria que s'allarga a aquestes dates i que això ofega a l'activitat d'associacions com a SAEM, Salut Mental. Però el pròxim dia 17
dissabte, sisena gala a Saem. Hi ha una pàgina de Facebook, recorden, a Saem Salut Mental, és molt fàcil. Si posen la paraula Saem en Facebook i se seguida la pàgina. I allà està tota la expus de venda que vostès poden comprar el tiquet, assistir a esa gala, sopar, passar-ho bé, disfrutar en família, que és a Saem Salut Mental, escoltar bona música, ballar, què més es pot demanar? Si és que tots convidats, veritat? Tots convidats. Perfecte. Molt bé. Dipa i Maria Jesús, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest temps de magazine i ja sabeu que estem així per al que vulgueu, per al bo i per al ruïn. Gràcies, Daniel. Gràcies, Telesafor. Hasta la pròxima. Nosaltres seguim. Posem el punt i seguit ara, perquè anem a ir al carrer perquè hem quedat amb Ximo Mas, que és el president responsable del club de córrer El Garbí. Per què? Perquè per a este cap de setmana també hi ha una cita que recordem, podrà seguir en directe per Telesafor a partir de les 9 del matí. Allí estaran els nostres companys, en Miguel Ángel Rodríguez i José Vicenç, retransmitint en directe a partir de les 9, recorden, este diumenge dia 11, la mitja marató Ciutat de Gandia i la 10K. Si és que vulgui més apretar, la mitja marató, que vulgui més tranquil·litat, la 10K. Així és que parlem amb Ximo Mas, president del Club de Córrer El Garbí, en què data amb ell, perquè es parli d'esta cita del pròxim diumenge. Estem a divendres. Es presenta per davant un cap de setmana que ja saben que sol estar replet d'activitat en tota la comarca de la Safor Baidina. Però n'hi ha algunes cites que estan en l'àmbit esportiu, com és el cas del pròxim diumenge, dia 11, així, a la ciutat de Gandia. Parlem de la mitja marató Ciutat de Gandia i també la 10K, per a que tots i totes puguem participar, tinguem major o menor capacitat per a fer-ho. Una cita esportiva que ja és tota una tradició, de fet arriba a l'edició número 24. I parlem amb el màxim responsable del club organitzador, és el club de córrer El Garbí. I parlem amb el seu president, Ximo Mas. Ximo, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, com estàs? Bueno, hi ha arribat la cita, bueno, queda poc, este pròxim diumenge. Suposo que ja estarà tot preparat, faltarà el tema dels dorsals, que tot això sempre és en la recta final, però tot ja més o menys lligat. Sí, sí, la veritat és que ja ho tenim tot engestit, tot preparat, dorsals, bolsa al corredor, voluntaris, permisos, o sigui que estem ja en l'últim moment, estem ja en la pistola final. Bueno, hem de dir encara, estem a divendres, dia 9, això serà després demà diumenge, encara manteniu obert el període de inscripció? Sí, les inscripcions estan obertes fins al divendres, però la gent encara podrà apuntar-se aquell que no puga o tingui alguna necessitat que per motius preventoris no puga haver-se inscrit, pues li deixarem fer la inscripció. Bueno, i com estaran de moment l'inscripció? La gent, suposa, perquè ja són 24 anys, la gent ja estarà esperant que arribi per apuntar-se, sí. O són d'última hora sempre? No, sempre hi ha gent d'última hora. De moment estem poc de lo baix mantenint el ritme que portem els últims darrers anys. Sempre a última hora sempre ve gent que no he pogut apuntar-me, sempre venen els magrebins que són els que tenen les millors marques a última hora, m'apunto, m'apuntes i sempre tenim problemes d'última hora, però vamos, que són problemes que tenim perfectament resolts i previstos i cau de problema. Enguany esperem una bona participació, estem parlant del voltant de 1.500 corredors en la mitja marató i pot ser 500-600 perquè conforme t'he dit a última hora sempre s'apunta la gent en la 10K. Has dit, Ximo, que són els magrebins que solen treure la millor marca per qüestió de genètica? Qüestió de genètica o per qüestió d'entrenament, no? Perquè així també tenim corredors que fan molt bones marques, no? Sí. Però està vist que en qüestió de genètica a nivell mundial pues, la gent de no magrebí, sinó africans del nord d'Àfrica, etíopes, són els que millor marques sí. Tenen, no? Això també vol dir que sí, ho tenen també perquè entrenen. Jo trobo que si un blanquer també s'entrenara el que entrenen ells, que la gent es pensa que no entrenen, faríem el mateix, no? Però sí, en la mitja de Gandia, normalment, habitualment els últims anys estan guanyant gent marroquí, el Hassan Hajjat, que ha sigut el guanyador de les dues últimes edicions, i després a nivell local també tenim gent bona, com Félix Pont, que ha sigut, va quedar quart l'any passat, però i primer local, o sigui que tenim un nivell prou bo. Perquè estem parlant, encara que siga, a més, estem parlant d'una prova federada, està homologada per la Federació Espanyola d'Atletisme. En aquest cas estem parlant d'una mitja marató, són 21 quilòmetres, està l'opció des de 10 quilòmetres, la 10K també, però sempre és important, per allò de l'entrenament, entrenar i calfar.
no anar, bueno, són 21 quilòmetres, és una mitja marató, pues, de repente em plantes pantalons, les malles, em posi a córrer, no. N'hi ha que ser conscient de la, del perill que suposa això. Sí, sí, últimament, conforme t'ho hem dit, suposa un perill. En les últimes curses estem veient casos, desgraciadament, de gent que ho passa molt mal, inclús ingressos, inclús alguna mort en alguna carrera, no? Des d'ací vull dir a la gent que es dedica a córrer o que vol fer la mitja marató, una mitja marató són 21 quilòmetres. És un esforç continuat de 2 hores per a la gent que no està habituada. Això, el cos, tens que tindre-ho preparat. O sigui, per això hem fet la 10K. La 10K és una prova més assequible. La gent, hi ha molta gent, tu saps, que ve a córrer per el matí, els diumenges, fa un poc d'esport, i això és una cursa un poc més assequible, no? Però així n'hi ha tot, n'hi ha que entrenar, n'hi ha que patir, i n'hi ha que, conforme havies dit, n'hi ha que calfar i després estirar. Perquè estem parlant d'un esforç físic que el cos, no el, tenim, el que no el tingui habituat, pot ser perillós. A més, tot arrenca, crec que a partir de les 9:30, 10:15, està previst que arrenqui per la zona del poliesportiu, veritat? Sí, sí, l'eixida de la mitja serà, primer donant 2 eixides diferenciades, la 10 que eixirà primer, un quart d'hora abans, eixirà a les 9:30, i la mitja marató eixirà a les 9:45, a les 10:15. Així pues, intentem donar-li un poc de vistositat, que Gandia estiga plena de corredors. Des d'ací vull fer una crida a tota la gent que, i ciutadans de Gandia que isguen a veure, perquè poquetes vegades tindran l'ocasió de veure una prova d'aquest nivell i a més s'ho passarà molt bé. La veritat és que tot un espectacle, tot un comboi per a qui participa i un espectacle per a aquelles persones que no participen, però pues, està bé disfrutar d'aquest espectacle, d'aquesta imatge, no? I a més, és que participeu, és tot un matí de ruta turística, podríem dir-ho, perquè aneu pel centre històric, aneu per la zona de la mar, aneu per la zona de la Marjal. Perfecte, el recorregut, no? Sí, sí, és un recorregut, conforme t'ho he dit, completament pla, homologat per la Real Federació Espanyola d'Atletisme, que toca tots els districtes de la ciutat, la platja, la Marjal, el centre històric, Benipescar, passem també pel municipi de Benirredrà, o sigui que fem una tournée turística en la que el corredor, a banda de veure la ciutat, tindrà uns punts d'animació, tindrem vora 20 punts d'animació, quasi una animació per quilòmetre, que això fa que el corredor i a la ciutat la vestigi un poc més. S'agraeix. Vore, anar ahir a ofegar per el quilòmetre 18 i veure una banda de música, una batucada, diu, ui, el puja un poquet la moral, sí. I també hi ha punts d'avituallament per anar cuidant els corredors i corredores. Evidentment, després de cada 100 quilòmetres tenim un punt d'avituallament en aigua i després a l'arribada tindrem també habitualment en nàuia, sòlids, líquids, massatges també, i tot el corredor de la mitja marató tindrà una medalla commemorativa de la prova amb el nou logo de la ciutat de Gandia Brilla, que també el Departament de Turisme ha col·laborat en la mitja marató i fent aquesta medalla commemorativa. Estem parlant d'este pròxim diumenge, dia 11, la mitja marató s'acaba de celebrar farà una setmaneta, un poc més, en València, la mitja marató, i ara després en València la marató l'han avançada, a desembre. Això vos ha afectat a vosaltres perquè fa quadrar tot el calendari de la Comunitat Valenciana? No, perquè sempre intentem quadrar nosaltres i posar la nostra prova entre la mitja marató de València i la marató de València. Aleshores, aquesta prova també ha aprofitat per ser l'últim test per la gent que va fer la Marató de València, no? És una preparació. És una preparació. Vamos, ahí és fer la mitja Marató de Gandia i després agarrar-te ja 2 setmanes de relax, de reposo, d'anar estirant, d'anar soltant per a preparar la Marató. De fet, l'any passat la mitja Marató va ser campionat autonòmic de això, vol dir que aquesta prova, a banda de ser un preparatiu, no?, per a la Marató de València, també és una prova competitiva on vindran corredors, conforme t'ha dit abans, de marques al voltant de 1:05-1:07, que ja és una bona marca per una marató. Ah, ja té identitat pròpia i se ho ha guanyat, Ximo, perquè estem parlant de l'edició número 24, ahí esteu el Garbi des del principi pràcticament. Com recordes tu, per parlar un poc de l'evolució, perquè m'has dit que ara s'espera, després demà, vora 1.500 participants, no? Sí. Suposa que al principi, quan això va començar, ni molt més arribaria a aquesta xifra. Com ha anat un poc l'evolució? Suposa que balanç satisfactori. Sí, la veritat és que era un balanç molt satisfactori. Puc dir-te que quan vam començar nosaltres, vam agafar la mitja marató, pues,
els participants no passaven de 400, 350, 370, no? Poquet a poquet, en esforç, treball, difusió i col·laboració per part dels mitjans de comunicació com vosaltres, pues la cosa ha anat creixent i ara estem parlant de 1.500. Hem arribat a tindre 2.000 persones, però últimament el mercat aquest de les mitges de l'esport està creixent a tot arreu. Tot el poble té una cursa, sí. Cada municipi té una cursa, entonces el corredor no té... No dona abasto. No dona abast i, a més, que cada cursa tens que pagar. Aleshores, si tu fas una curseta totes les setmanes, pues, 10 euros així, 10 euros allà, 20 euros per així, 20 euros per allà, i al final de l'any no. Aleshores, nosaltres estem molt contents perquè és una mitja que està consolidada i és una mitja que la gent coneix i la fa molt a gust, no? A més, tinc que dir-vos també que enguany, en el 85è aniversari de Ràdio Gandia, que col·laboraran nosaltres per emetir la prova, pues suposa que això li donarà un puntazo a la prova que no ha tingut fins ara. Ahí anava a comentar-ho, perquè en el 85è aniversari del Grupo Ràdio Gandia anem a retransmetre en directe el que és la mitja marató este pròxim diumenge. Ahí està treballant de valent els nostres companys del Departament d'Esports, de l'actualitat esportiva, Santi, Miguel Ángel, amb diversos col·laboradors que estaran ahí al peu del carrer per a oferir en directe en Telesafor a primera hora del matí eixa mitja marató que suposa que, Ximo, com a president d'un club com és el Garbí, que ja és tota una institució en atletisme, en Gandia, veure que està, entre cometes, de moda, per el que comentaven, curses, maratons, mitges maratons, no hi ha ningú que es vol perdre ningú tipus de cursa. Satisfacció, no? Sí, la veritat que sí. O sigui, a veure la teva feina recompensada, jo què sé, a mi m'ompli d'orgull veure per ahir, vas pel carrer i veus a nanos ahir en la samarreta del Garbí, no dius, això abans no es veia, no? Sí. O veure la gent entrenant, o veure el carril bici ple de gent corrent, pues, això a mi com a club i president d'aquest club pues, em mereix un orgull, no? I penso que la nostra llavor, pues, jo no m'entere massa, no? Però suposo que des de fora es veurà d'una altra manera, està bé que ens sigui reconeguda per això. Bueno, recordem, en directe per Telesafor, la mitja marató, si volen estar a casa, després hi haurà poden participar perquè després hi haurà repeticions d'aquest directe, participar fins a l'últim moment, inscripció, veritat, sí. per animar la gent. Sí, fins al divendres que ve, fins a... dos dies abans encara agafarem inscripcions. Ja tenen el dia d'avui per arrebatar l'inscripció, si encara no s'havien enterat, que és molt difícil això. Diu, ostres, que ja està la mitja marató del Garbí a Gandia. Poden apuntar-se encara, aprofitar el dia d'avui per inscriure's i el diumenge a disfrutar de la mitja marató, no? Que es tracta d'això, de fer exercici i de disfrutar. Uns disfrutar, altres patir, però al final tots gaudirem d'una prova com està. Perfecte, molt bé. Ximo Mas, com a president del club El Garbí, organitzador d'aquesta mitja marató Ciutat de Gandia, 24 edició, que això és no, ja és una llarga trajectòria. Moltes gràcies per atendre'ns i per recordar dos dies abans amb nosaltres aquesta cita esportiva que ja està més que consolidada. Moltes gràcies a vosaltres per atendre'm i així pel que vulgueu. Perfecte. Ahí estem, el diumenge, tots a córrer. Tots a córrer. Ja ho saben, el diumenge, la 24a edició de la mitja marató Ciutat de Gandia i també la 10K, que hi ha per a tots els nivells de capacitat. I també en directe ho podran seguir aquest diumenge des de primera hora del matí, aquesta mitja marató en Telesafor, amb els nostres companys d'esports. La imatge és molt important i tots aquells que treballem en televisió ho sabem bona cosa, perquè en televisió és important el contingut i en el magazín de Telesafor treballem dia rere dia per oferir-los continguts interessants en els aspectes socials, culturals, que desperten el seu interès. Però, com dèiem, en televisió s'importa la imatge i saben qui s'encarrega de vestir-nos cada dia al magazín de Telesafor? Doncs els membres de l'equip de Dimendi i Telecinco, botigues que poden trobar al carrer Major de Gandia número 34. Així poden trobar tot el que busquen en qüestió de moda i també les millors marques, així, en Dimendi i Telecinco. A més, també l'aparcament es pot eixir gratuït si venen així a comprar. A l'hora de realitzar la seva compra, tan sols han de demanar el tiquet per als aparcaments públics del Prado i del Centre Històric. Així és que, ja saben, no peguem més voltes i si volen
moda i roba de qualitat, Dimendi i TN5, al carrer Major de Gandia, número 34. I ara sí, ja posem el punt i final. Des de Magazine a Teresa Fort, per la nostra part, no res més. Que passin un bon cap de setmana. Recorden que este cap de setmana està aquesta cita esportiva importantíssima, la mitja marató ciutat de Gandia, l'edició número 24, junt a la 10K. A partir de les 9 i mitja del matí comença tota la festa davant del poliesportiu, que anirà per la Marjal, per la platja, per Benirredrà, per el centre històric. Un fum d'escenaris en espai públic, és a mitja marató, que podran seguir en directe este diumenge. Han de recordar-ho així. A Teresa Fort, per la part, no res més. Gràcies per la seva atenció i que ho passen bé.